La tardor d'aquest any passat, el 2016, es va fer un, un vol aeri amb, amb un reportatge fotogràfic. Va ser un encàrrec des de l'Ajuntament perquè vols d'aquest tipus... Eh, Fotografies d'aquest tipus no s'havien fet des del 2007 i des del 2006-2007 i entenem que havia canviat bastant. Per tant aquest encàrrec va anar dirigit a això, a veure, a prendre aquestes imatges des de, de, de l'aire, imatges que pensem que són interessants i, i actualitzar-les una mica. Per aquest motiu es va encarregar a l'empresa Arxiu Aeri doncs, aquest, aquest, aquest reportatge fotogràfic. Aquest reportatge fotogràfic ja el tenim, hi ha moltes imatges que, que són semblants a les que ja es van prendre el 2006 i amb la voluntat de veure doncs, actualment eh, des del cel com, com es veu la palma. El reportatge penso que és força interessant, que, que tots agradarà veure i aquí és on es dona la, la, la següent informació per tal d'accedir a, a, aquestes imatges. Aquest fons, aquest fons fotogràfic, el que, el que es vol des de l'Ajuntament és que tothom tingui accés a aquestes, a aquestes imatges que, repeteixo, són de, de molta qualitat i són espectaculars. Llavors, hi han dues maneres d'aconseguir aquestes fotografies. Estaran totes penjades en, el, en la web de l'Ajuntament, en un espai que és el racó fotogràfic, i allà es podran baixar amb una qualitat no massa, no, no massa bona. Si algun dels veïns de la Palma tingués interès en, que aquestes foto, en obtenir aquestes fotografies amb qualitat màxima, el que sí que s'hauria de fer és fer una sol·licitud, una instància a l'Ajuntament doncs demanant la fotografia en concret. Totes les fotografies estan numerades, per tant, repeteixo, si algun veí volgués una fotografia en concret amb una qualitat òptima, doncs només entrar en una instància es demanaria. El que sí que en qualsevol ús que es faci d'aquestes fotografies o qualsevol publicitat que es faci d'aquestes fotografies sempre ha de constar l'empresa i l'autor de les fotografies que ja està en el moment que algú en demani ja donarem tota aquesta informació per tal de que eh, complim amb tota la llei de, dels drets d'autor. De, de, eh, repetim per això que aquestes fotografies són de propietat municipal, perquè nosaltres hem pagat aquest reportatge, però sí que els drets d'autor doncs, són els que sempre hauran d'especificar-se, de, de, de doncs, repeteixo, l'empresa i l'autor de les fotografies.